el fet de tenir un futbol base, uns jugadors preparats i entrenats a la Masia, el nostre futbol base, per al Barça entenc que és fonamental des del punt de vista esportiu i des del punt de vista d'identitat. El Barça en el decurs de la seva història ha aconseguit els màxims èxits esportius en els moments en els que hi ha hagut un gruix de jugadors de casa, en la plantilla del primer equip, un gruix de jugadors de casa reforçat amb jugadors de primer nivell mundial. Era petit, recordo doncs, qualsevol temps lliure que tenia, anava amb una pilota a jugar a qualsevol lloc, no? Ja sigués a la plaça del Progrés, del barri, al col·legi, a la zona esportiva de Terrassa, a qualsevol lloc era bo per practicar el futbol amb els amics, amb els companys d'escola, amb els meus germans, amb tothom. Per mi el futbol és la meva vida. Jo no tinc res més, no sé fer res més. A mi els estudis no se'm donaven molt bé, la veritat. I és com jo entenc la meva forma de vida, no? És un treball, però també ha sigut un hobby i ho segueix sent, no? El futbol m'ho ha donat tot i espero que em doni molt més. A part de que sé que és un esport, que és un sentiment, que és una passió, per mi forma part de la meva vida doncs, concreta, de diària, no? I és una de les coses doncs, més bàsiques per mi. Sense el futbol doncs, no sé què faria, perquè des que tinc consciència doncs, que he pensat en la pilota, que he pensat en jugar a futbol.
La trucada del Barça va arribar després d'estar 2 anys a la penya 5 copes. Vam fer una selecció aquí de nois, eren benjamins d'últim any, i vam fer una sèrie de proves i uns partits, i després d'aquells partits doncs, van agafar un grup de nois i em van comunicar que em quedava l'any següent al primer any de la vida del Barcelona. I bé, molt, molt content, la veritat. Agilitat, tranquil·litat, domini del joc amb els peus, facilitat per aturar penals. Valdés és un porter completíssim. El portero Víctor Valdés. Valdés. Home, quan estàs aquí al Barça és veritat que ets important per la gent. Jo crec que tots els jugadors del Barça, d'alguna manera, la gent s'hi sent identificats amb ells, no? I per mi és important que potser un noi s'hi pugui fixar o en mi o en un altre company. El Barça era com el més gran per mi, no? A nivell futbolístic. I de fet, quan em van dir ja només de fer la prova aquí, per mi va ser un gran èxit, no? Jo ja no esperava que em fitxessin. De fet, vaig venir aquí, doncs, amb il·lusió, però sense cap esperança, no? Llamaron a casa, a mi padre, y bueno, le comentaron eso, ¿no? Que les gustaría que viniese a ver la Masía. Recordo aquella època que el més nombrat era el Guillermo Amor, no? De fet, un noi que estava a la Masía i que vagi poder triomfar el primer equip del Barça, per nosaltres va ser tot un referent, no? I bueno, que ells havien demostrat que podien arribar-hi, doncs per què no...